Finalment la rosa negra ha arribat a la seva última flor. Però vés a saber si lluita pel seu compte. L'edifici commemoratiu de Nemuro. Hem de saber la seva identitat aviat. Els nostres enemics no volen aconseguir la núvia de la rosa. El que volen és treure-li la vida. No cal dir-ho, però el nostre deure com a membres de cos autònom del Consell d'Estudiants és mantenir la seguretat i l'ordre a aquesta escola. És cert. Qui carai són ells? Que manipulin els estudiants normals i que provoquin un darrere l'altre duels amb l'Utena Tenjo. Que t'amoïna, potser. Ho dius perquè han atacat els teus amics i el teu germà? És increïble, ja veig que ho saps tot. Però si tens aquesta xarxa d'informació, com és que no pots descobrir la seva identitat tan aviat com nosaltres voldríem? Tenim una pista. Estem segurs que només poden tenir l'emblema de la rosa aquells que la fi del món ha escollit pels seus propòsits. Això significa que potser és la fi del món mateix el que hi ha darrere de tot el que està passant. Vés a saber. Però si jutgem bé la situació, és evident que hi ha algú que disposa en tot moment de l'ajuda de la fi del món, oi? De totes maneres, posaria la mà al foc que aquest algú és en algun lloc d'aquesta acadèmia. Perdoneu, no us he sentit gaire bé. Xuxu! Xuxu! Ei, Xuxu! Ostres, on coi es deu haver ficat aquest trapella? Tu, aquesta bestiola és teva? Ah, Xuxu! Vaja, però sí és. Em sap greu. De debò s'ha escapat i l'estava buscant. T'ha causat algun problema? No ha fet res, no t'amoïnis. L'he trobat plorant a la trampa per rates que tinc posada a la cuina de casa meva. Una trampa per rates? Xuxu, va, porta't bé de tant en tant, vols? Tu ets l'Utena Tenjo, oi? Em coneixes? Com és que saps el meu nom? N'he sentit a parlar molt de tu. Fa molt de temps que et volia veure. Encantat de conèixer-te. Jo sóc en Soji Mikage, de l'escola superior. Mikage? Llavors tu ets aquell estudiant tan bo que dirigeix el seminari Mikage. Què et sembla, Utena? Tens ganes d'entrar a formar part del meu seminari? Qui, jo? Si l'últim examen que he fet ha estat de recuperació, no sóc gaire bon estudiant, jo. Els coneixements que tinguis no tenen importància. L'única recerca que interessa al meu seminari és trobar personalitats singulars. Només que vinguis a fer la patada tant en tant ja en tinc prou. Fa servir aquest edifici pel seminari, oi, Mikage? Sí, això mateix. És l'edifici Nemuro. Segurament tu també deus haver sentit algun dels rumors que envolten aquest edifici, oi que sí? Si t'han dit que aquí van morir un centenar de nois en estranyes circumstàncies, et puc dir que és veritat. Fa molt de temps hi havia un professor que es deia Nemuro. Un dia hi va haver un incendi i sembla que els estudiants que estaven atrapats van morir a les flames. I poc després, aquest edifici, l'edifici Nemuro, es va reconstruir. Però això va passar fa molt de temps, saps? Que hi ha algú? Akio! Ets aquí? No hi és, que és estrany. On es deu haver ficat? Ets tu? Jo només vaig fer un tracte amb tu, no he d'obeir pas les teves ordres, jo. És cert. Aquest és el contracte. Des d'aquell dia... No sembla que hagi de desaparèixer aviat, oi, professor Nemuro? De què parles? Què vols dir? Em referia a la neu, professor. Para de dir-me professor, ja saps que tu i jo tenim la mateixa edat. Però és important distingir-lo de nosaltres, professor. Gràcies a l'esforç d'un geni com tu, s'ha aixecat el nostre projecte. De cap manera, valores massa el que sóc.
De totes maneres, fins ara no n'han explicat res del procés de la investigació. És com si només ens utilitzessin com peces de recanvi. Quan vas acceptar el pacte amb l'acadèmia, no hi estaves d'acord? Sí, però no ens pensàvem que no sabríem ni tan sols el que fa la secció del costat. Hi ha molts rumors que parlen d'una força per revolucionar el món i d'unes investigacions per aconseguir l'eternitat. Et faria res dir-nos què en saps? A banda del rumor, jo tampoc en sé res. Tot i que fa temps que em passa pel cap una cosa. I de què es tracta? Com és que tots vosaltres porteu aquest anell a la mà esquerra? Em pots dir què significa? Doncs no ho sé, no significa res. Últimament està molt de moda, saps? Aquest era el professor Nemuro, el geni? Ell no ho sap el que fem de debò. Això sembla, però aquell individu ens va assegurar que té un cervell privilegiat. El seu assaig era interessant, però com a persona és molt sec. Sempre fa veure que no hi posa cap mena d'atenció ni voluntat, i és molt jove. Si es vol donar importància, que ho faci. Al cap i a la fi, aquell home és com una calculadora. Ens n'aprofitarem tant com puguem i prou. Fins ara, és cert que jo era com una calculadora. Però encara que una calculadora sigui una màquina excel·lent, una màquina no té cap fita. El meu ésser és buit i els dies són buits. I de fet és cert. En aquella època no tenia cap interès per la investigació. I com que no me n'ocupava, el projecte no tirava endavant. Però a mi tant se me'n donava. Ets el professor Nemuro, el que porta la investigació, oi? Bon dia, em dic Tokiko Chida. La secretària del centre m'ha enviat cap aquí i a partir d'ara seré la supervisora. És un honor treballar amb vosaltres. Els passadissos d'aquest lloc estan en molt mal estat. Deu haver estat difícil baixar fins aquí. Ah, doncs, sí, bé. D'això, ja que m'has fet venir expressament fins aquí, digue'm què volies. Està molt fort. Ma? Ha quedat massa fort. I això que he posat a bullir l'aigua al mateix temps de sempre. Que estrany. Els rellotges de sorra també es poden endarrerir? El treball que em vau assignar segueix totes les previsions, tot i que ara per ara no es pot garantir que pugui arribar a completar-se. Ja sé que no ets la mena de persona que només es mou quan li donen ordres. La genialitat és un do de Déu. Tens un cervell privilegiat i un cor com el teu no és una cosa que es pugui encadenar. T'equivoques, Tokiko. Jo no sóc cap geni. Vols dir? Aleshores, per què t'has ficat en aquest projecte? Només per qüestions de negocis. I, a més, crec que he treballat molt més del que se'm demanava el contracte que vaig firmar. Hi ha 100 estudiants excel·lents treballant junts per l'Acadèmia Otori. I tots es dediquen a aquest projecte. I tots ells difonen el rumor que l'objectiu de la investigació és el poder per revolucionar el món, aconseguir l'eternitat o coses per l'estil. Crec que la idea d'aconseguir l'eternitat és com voler crear una màquina que tingui un funcionament infinit. Potser els homes farien millor de conformar-se amb el que Déu els hi ha donat. Sí, però si tu volguessis, segur que... Oh! Em perdones un moment? Mamilla, què fas? No t'he dit 1000 vegades que avui t'havies de quedar al llit? Sí, però estava amoïnat per les roses. Ja n'hi ha prou, torna al llit de seguida. Sí, però espera un moment. El que no puc suportar són les persones que no es preocupen al més mínim pel que els passi. Em sap greu. No volia que veiessis aquesta escena. Apanya't i torna al llit de seguida. Tu deus ser el professor Nemuro, oi? I tu ets? Sóc el germà de la Tokiko Chida. Em dic Mamilla i ja fa temps que tenia moltíssimes ganes de conèixer-te, saps? Suposo que ho deus dir pels curiosos i interessants rumors que has sentit de mi, que sóc com una calculadora o qui sap què. He llegit la teva tesi i tret de la meva germana ets l'única persona que respecto. I, de fet, la meva germana ha vingut a aquesta escola amb l'única intenció de trobar-se amb tu.
Això només ho faig perquè no et quedes al llit com caldria. Ja saps que m'agrada molt que em posis injeccions. No diguis ximpleries. No siguis dolent. És per ell que participo en això. Els metges diuen que no se'n sortirà, que no hi ha res a fer, que m'he de donar per vençuda. Però si la investigació té èxit... Allò no té res a veure amb la medicina, Tokiko, i encara que tingui èxit, no significa pas que pugui curar la malaltia del teu germà. Però potser li podràs aconseguir l'eternitat. Ho sento molt, no paro de plorar. Tranquil·la, tinc la sensació que aquesta és la primera vegada que veig llàgrimes d'algú. Et puc preguntar si tens algú important a la vida? O més aviat, és cert allò que es diu, que els genis com a tu mai no s'enamoren de ningú? És veritat? Sí, segurament. Almenys fins avui. Últimament el professor Nemuro treballa amb molt d'entusiasme. Deu ser per la supervisora que ha enviat la direcció. Segurament. Ella és perfecta per aquest càrrec. Tots sabem que aquell individu mai fa les coses perquè sí. O sigui que, definitivament, el professor no en sap res del contingut del projecte. No hauries d'estar dormint, tu? No, encara no. Avui em trobo una mica millor. Bé. En aquest jardí vostre, la neu amb prou feines desapareix, oi? Com que a secretaria han demanat per la meva germana, és molt probable que no torni de l'escola fins al vespre. Doncs no em fa res en absolut. Fins i tot m'agrada, perquè avui t'he vingut a veure, tu. Mira, has vist això alguna vegada? Són roses ensucrades. Les fa la meva germana. I també fa aquestes roses seques. Les fa perquè no vol veure com s'esfullen les roses. Es posa molt trista. Si les asseca, encara que sigui per poc temps, aquestes flors que talla poden viure uns quants dies més. Però el que no sé és si aquesta mena d'eternitat les fa felices a les roses. Al cap i a la fi, l'eternitat no existeix en aquest món. Llavors, tan sols es pot pensar que els cors que somnien en l'eternitat tenen una gran bellesa. I mai no has pensat que la teva germana i jo podem tenir èxit en la investigació? Com que us respecto i us estimo molt a tots dos, suposo que us estaria agraït fos quin fos el resultat. Bé, gràcies per tot. Ja tornaré un altre dia. Professor Nemuro. Mm? Ja m'encarregaré de dir-li a la meva germana que et preocupes molt per mi. No passis ànsia, li diré tan bon punt arribi. Encara no pots resoldre l'equació de cap manera? Està prohibit el pas a persones alienes al projecte. Aquí l'única persona aliena que veig ets tu. Aquest és el primer pas per revolucionar el món. Això posarà tot el procés en moviment. És ridícul. No es pot posar en pràctica una cosa com aquesta. Aquest és el mateix anell que porta tothom. És l'emblema de la rosa. Oh. Els que el porten vol dir que tenen un contracte amb mi. Un contracte? Exacte. Cadascun dels 100 nois que treballen aquí tenen un contracte amb mi. Ets boig. T'has begut l'enteniment. Què vol dir aquest contracte? Per què els hi vols fer tot això a tots els que tenen un contracte amb tu? I a més, d'aquesta manera, encara que aconseguim l'eternitat, la Tokiko no se n'alegrarà mai. Esclar, ella... Deixo aquest emblema de la rosa aquí. I si el que vols és aconseguir l'eternitat, només cal que te'l posis. Suposo que no tens cap més remei que revolucionar el món. El camí que has de seguir ja està preparat.
és cert, ho has fet tu? Aquest incendi l'has provocat tu? Sí. Però per què l'has feta? Una cosa així. Tots tenien un contracte. Quan van desaparèixer els animals prehistòrics, a sota terra hi van quedar combustibles com el carbó i el petroli. Sense el seu sacrifici, la nostra civilització i la seva energia mai no haurien existit. Era molt necessari aquest sacrifici. De què estàs parlant? Aquest és el primer pas de la feina que estaves fent. I aviat, aquesta acadèmia obrirà el camí que porta a l'eternitat. Nemuro. El que ha fet en Mamilla és correcte, creu-me. I ara, jo també la vull, l'eternitat. De totes les ciències he creat el robot perfecte. El robot que no es fa vell, vell. El robot que no es cansa, cansa, captura micos, micos. Tu ets més perfecte que els humans. El robot més perfecte, perfecte, captura molts micos, micos. No tens cap raó per amoïnar-te. El robot no s'amoïna, amoïna. Si veu un mico el captura de seguida, seguida. El robot no està trist perquè té els micos que ha capturat. El robot continua treballant, treballant. Agafa molts micos, micos. Però tots els que et mirin se sentiran tristos. Hi ha micos, micos, hi ha micos, micos. Ets tu. Ha passat molt de temps. Aquesta acadèmia ha canviat moltíssim, no trobes? Acabo de veure el professor Nemuro just quan venia cap aquí. Fes el favor d'escoltar-me un moment. No has de fer per sempre el que et demana la gent que no coneixes de res. Però no tinc més remei. Al capdavall jo sóc la núvia de la Rosa, senyoreta Utena. Ximple! El que no puc suportar són les persones que no es preocupen al més mínim pel que els passi. Tokiko. En tot aquest temps no ha envellit gens. Igual que tu, Mentre tots estiguin en aquest jardí, cap de nosaltres no es farà mai gran. Sí, però hi ha alguna cosa que no encaixa. Ara portes una vida rutinària, oi? Sí, és veritat. El meu marit és un home molt amable i m'ho demostra tot sovint. Què has vingut a fer? Tan sols he vingut a visitar la tomba del meu germà. D'això, tu també ho saps, oi? La rosa s'ha de despullar per donar fruit. Sí, és veritat.
かなえさん、梢ちゃん、若葉。みんなを操って無理やり決闘させてる黒幕は一体誰なんだ。さあ、私には分かりません。ところで根室記念館の天才高校生が何か僕の力になってくれるって言うんだ。御影掃除、思い切って相談してみようかな。ウテナ様のいいように。次回少女革命ウテナデュエリストの条件。絶対運命目視録。